Jesús, moltíssimes gràcies. Jo, ja que has fet referència al Javier i ja que has fet referència a la necessitat d'integrar d'alguna manera la gestió del coneixement i la gestió de l'aprenentatge, només deixeu-me que em marqui una petita medalla. Amb el Javier havíem sigut socis. El que passa que ell, bueno, jo soc de Sitges i ell va tenir la sort de conèixer el Carnaval de Sitges amb una noia xilena simpatiquíssima, van acabar casats i arrel d'això ell està vivint a Santiago de Chile. Però mal, això és bo, no, això és bo per ell, això és bo per ell. Sí. Doncs el que us volia compartir a nivell d'una mica d'anècdota personal és que amb el Javier el 1999 vam fundar una companyia que es deia Neos, Coneixement i Aprenentatge. Jo recordo que en aquella època a mi el nom em va semblar com molt pretensiós perquè la gestió del coneixement, doncs, ostres, prou feina sabíem el que era, i la gestió de l'aprenentatge, penso que ningú en parlava de la gestió de l'aprenentatge. Més aviat la gent parlava de formació i puntó. No? I d'alguna manera em fa sentir particularment orgullós la idea de que, bueno, el concepte aquell de que vam començar a parlar de gestió del coneixement i de l'aprenentatge i a més el vam posar amb el nom d'una societat, doncs resulta que ara a poc doncs les grans línies, les grans tendències estan una mica anant cap aquí. No? Però bueno, això era aprofitant una mica la introducció del Jesús per comentar una mica doncs què faig, d'on vinc i a què em dedico. Anem per feina. Si hem de parlar una mica de gestió del coneixement i de què hi ha de nou a gestió del coneixement i l'aprenentatge, jo penso que una bona reflexió inicial, i la farem ràpid per anar, diríem, el més aviat possible al contingut i al centre de la xerrada, el més interessant seria una mica veure què és el que està succeint a les organitzacions i al seu entorn. Aquesta seria una mica la reflexió. Imagino que estareu d'acord amb que cada cop les organitzacions doncs estan apareixent una sèrie de tendències, estan apareixent una sèrie de noves maneres de fer. Jo n'he posat algunes aquí. De cap a coach. No? Jo recordo també fa molts anys a la UB, el que és l'IL3, em van demanar, escolta, tu podries fer un seminari que parlés una mica de lo que és el coaching i que expliqués aquesta tendència de cap a coach. Vaig pensar, ostres, però sí, encantat de la vida. I vam fer un seminari que es deia això. Doncs allò que eren seminaris també fa algun temps, ara s'està transformant ja en línies clares de models de lideratge i models de gestió. A les organitzacions estem introduint elements com la gestió per valors, com els temes de cocreació. Podeu fer les fotos que vulgueu sense cap problema, que sapigueu que això jo li passaré al Jesús i a més després ho penjarem, però feu les fotos que vulgueu, no hi ha cap problema de cap tipus. Dèiem, estem parlant d'empoderament, estem parlant de lideratge compartit, estem parlant de moltes modificacions que s'estan produint i que d'alguna forma reflexa aquesta transparència, que d'alguna manera estan influint d'una manera directa al model de gestió del coneixement i l'aprenentatge. Què més està passant? Estan passant coses també no només amb les organitzacions, sinó amb les persones. Per mi el concepte de persones és important, perquè més endavant hi ha una frase que a mi m'encanta i amb el Javier compartim i amb la gent que d'alguna manera ens dediquem a la idea aquesta de gestió del coneixement, jo penso que tots els que esteu aquí la compartiu també, que és el coneixement està a les persones. Per tant, hem d'averiguar què està passant amb les persones. Doncs mireu, amb les persones el que està passant és que cada cop estan més compromeses amb els projectes, que cada cop tenen més voluntat de participació, tenen més voluntat per compartir, guanyen protagonisme. Aquesta idea de voluntat de l'aprenentatge, moltes d'aquestes coses imagino que les estareu vivint vosaltres a les vostres organitzacions. No el 100% de les persones que integren les organitzacions, òbviament, però sí, penso que hi ha suficient massa crítica com perquè podem afirmar que una part important de les persones que integren les organitzacions encaixen, diríem, amb aquesta fotografia que teniu aquí. Un altre dels aspectes fonamentals que impacta d'una manera directa sobre la gestió del coneixement és la tecnologia. Sense tecnologia, corregeixo, la tecnologia dona suport a la gestió del coneixement. Sense tecnologia no hi ha gestió del coneixement i això no és veritat. No, no,
no sóc d'aquells que pensen que la tecnologia és absolutament indispensable per tirar endavant de la gestió del coneixement. Al revés, el que estic convençut és que la tecnologia no deixa de ser res més que un suport, que una eina que facilita la gestió del coneixement. Però en qualsevol cas té un impacte absolutament important. I el que està succeint amb la tecnologia, un altre cop és tot això que teniu aquí a la transparència. És a dir, tenim una tecnologia que ens fa estar més propers, que permet converses, que permet diàleg, que permet un fotimer, diríem, d'alternatives, de funcions relativament noves, que fa alguns anys no existien. Jo recordo al principi quan parlàvem de gestió del coneixement i dèiem, ostres, el top dels tops és tenir un wiki. Ostres, els wikis ja porten molts anys treballant. Segurament molts de vosaltres heu estat, sou usuaris de wikis, i realment sou conscients de que la possibilitat d'aquest tipus d'eines doncs han tingut i estan tenint un impacte molt, molt important sobre els models de gestió del coneixement. Avui en dia, qui no està fent servir Google Drive per elaborar documentació, per compartir, per dialogar, per tirar endavant projectes i per construir coneixement d'una manera comuna? Doncs la tecnologia està anant una miqueta per aquí. D'alguna forma, si fem aquest anàlisi, doncs el que podem afirmar és que tots aquests elements que hem analitzat tenen una conseqüència, tenen un impacte directe sobre els models de gestió. Per què parlo de models de gestió? Perquè des del nostre punt de vista, la gestió del coneixement no deixa de ser res més que un model de gestió. Per tant, si aquests models de gestió evolucionen, anem a reflexionar una mica què és el que hi ha de nou a dins d'això que en diem gestió del coneixement. Jo inclòs aquí, i tu estaves parlant del Nick i del Tom, hi ha un vídeo a YouTube del Nick on explica una mica la definició de gestió del coneixement i el que fa és trencar una mica l'esquema aquell de dir no, és que gestió del coneixement és gestió de la informació. Fals. D'alguna forma venim d'un model que tenia a veure amb la gestió de les dades. D'aquí vam passar a un model on aquestes dades elaborades, correctament cuinades, es transformaven en informació, i aquesta informació era una informació que nosaltres érem capaços de gestionar amb coneixement en la mesura que aquesta informació ens permetia prendre decisions, ens permetia actuar, ens permetia d'alguna forma aquesta idea de prendre decisions en un entorn concret, en una situació concreta, amb unes dades i amb una informació concreta. Fins ara i fins al moment, aquesta era una mica la definició, més o menys, diríem, clàssica, de la idea de gestió del coneixement. I quan el Jesús em va demanar preparar aquesta xerrada, em deia, què hi ha de nou? Doncs escolteu, el que hi ha de nou és que a tot això estem incorporant precisament allò que estàvem comentant al principi. És a dir, la gestió del coneixement sense la gestió de l'aprenentatge no té sentit. Perquè l'aprenentatge no és res més que aquella capacitat de les persones per incorporar aquest coneixement i incorporar-lo per tirar endavant accions i projectes concrets. Per tant, d'alguna forma, el que està havent-hi de nou des del nostre punt de vista en aquest àmbit és que estem incorporant aquella idea de la gestió del coneixement tancat en una urna que dipositaves en una base de dades, en una base de gestió documental. El que estem incorporant és un munt d'eines i un munt de plantejaments que el que fan és, aquest coneixement, si no l'incorporen les persones i no els hi serveix per actuar i per prendre decisions, realment no té gaire sentit. Des del meu punt de vista, aquest és un dels aspectes que què hi ha de nou a la gestió del coneixement. Doncs mireu, hi ha això de nou. I em sembla que és prou rellevant i prou important com per destacar-lo. Si continuem, fixeu-vos que incorporo, bueno, no sé si sou gaire fans dels acrònims anglesos i totes aquestes coses, jo no en soc gaire, però la veritat és que és molt pràctic. KLM no és la companyia aèria, és la gestió del coneixement i l'aprenentatge, les sigles en anglès, seria el Knowledge and Learning Management. Com que la gestió del coneixement i l'aprenentatge és molt llarg, doncs acostumo a fer servir això, però senzillament una mica perquè a partir d'ara anirà sortint i sapigueu de què estem parlant. Si tinguéssim que definir la gestió del coneixement i l'aprenentatge, diríem, i aquesta primera part seria, diríem, la part més tradicional, diríem que la gestió del coneixement i l'aprenentatge identifica, això és important, hem de saber quin és el coneixement, identifica aquest coneixement. Aquest ja és el primer repte.
Però, clar, coneixement a les organitzacions, no diré que tendeix a infinit, però quasi. Identifica, selecciona, en base a uns criteris que normalment tenen que veure amb el plantejament estratègic de l'organització, i això també és relativament nou, és a dir, jo sóc dels que penso que, com molts models de gestió, la gestió del coneixement ha anat incorporant un seguit de, diríem, de plantejaments estratègics on el que se li està demanant a la gestió del coneixement no és només que ofereixi unes eines concretes, sinó que a més alineï la utilització d'aquestes eines al plantejament estratègic de l'organització. I per tant, d'alguna forma, la idea és aquesta, és a dir, gestió del coneixement identifica, selecciona, actualitza, perquè clar, si no hi ha actualització la cosa no acaba funcionant, coneixement de fa, no ho sé, 10 anys, doncs potser ja està caduc, ja no és vigent. I posa en valor el coneixement crític, el concepte crític també és important, perquè insisteixo, no podem gestionar tot el coneixement de l'organització, per tant hem de definir unes prioritats, i a més, el que fa és, i aquest és el component, la nova línia on la idea de la gestió de l'aprenentatge queda incorporada a la gestió del coneixement, a més, posant-lo a disposició de la persona adequada en el moment adequat. I per mi aquest és un plantejament nou. O sigui, gestió del coneixement, una base de documents que masses vegades la gent doncs, no sap ni que existeix, que masses vegades la gent quan busca alguna cosa no la troba. Home, no, això no és gestió del coneixement i l'aprenentatge. El que és important és que aquest coneixement el posem a disposició. I fixeu-vos, el posem a disposició. Estem parlant des d'una òptica proactiva. El responsable de la gestió del coneixement ha de saber quan les persones necessiten aquest coneixement i l'ha de posar a disposició. Tot això que estem explicant és teòricament preciós i segurament estareu molt d'acord amb aquest tipus de conceptes, però d'alguna manera a mi el que m'agradaria és que d'aquesta xerrada no sortissin només una sèrie de conceptes, penso que estan bé les xerrades que d'alguna forma serveixen perquè les persones com vosaltres doncs, surtin d'aquí amb les idees més o menys estructurades, però sobretot perquè el que entenc que ha de servir és, si esteu aquí, entenc que és perquè mínimament us interessa aquesta idea de gestió del coneixement, de gestió de l'aprenentatge. A mi el que realment m'interessaria és, no només que sortíssiu amb quatre idees clares, que espero que sí, sinó que a més, sortíssiu d'aquí amb dubtes concrets més o menys resolts i més o menys solucionats. Per tant, el que sí que m'agradaria és que a mesura que aneu avançant, si teniu dubtes en podeu tallar com vulgueu, no us talleu ni un pèl, de veritat, que això és diàleg. I si preferiu no fer-ho ara, els podeu guardar per després i després entrem en una miqueta de debat. Bé, dèiem, per què serveix això de la gestió del coneixement? Doncs mireu, això de la gestió del coneixement serveix per alguna d'aquestes coses que tenim aquí. Per exemple, per definir, per implantar millores en l'eficiència dels processos. Fixeu-vos que molts d'aquests aspectes són realment quantificables. A Noco, una de les coses que realment els interessa és dir, escolta, i és una frase que repetim moltíssim, és dir, no fem gestió del coneixement per fer gestió del coneixement, no, escolti, fem gestió del coneixement perquè volem organitzacions més eficients, i més igual que siguin públiques o privades. És a dir, volem, amb els mateixos recursos, obtenir millors resultats. I aquesta és la idea de l'eficiència, i això és el que una part molt important de la gestió del coneixement es dedica. La gestió del coneixement, per exemple, millora la relació amb el client. I si vosaltres esteu treballant en un entorn d'administració pública, escolta, on te diu client, poseu-lo ciutadà. Ja està, és així de fàcil. La gestió del coneixement col·labora amb projectes que tenen que veure amb innovació, com posant en contacte. Posant en contacte persones a dins de l'organització amb persones a fora de l'organització, i d'aquesta manera la gestió del coneixement realment pot identificar idees que poden ser susceptibles a través del desenvolupament adequat, tirar endavant projectes d'innovació. A organitzacions, potser en aquest sentit, en un entorn públic això no tingui tant de sentit, però en organitzacions privades la idea de creixement és una idea important. Sabeu que l'èxit de segons quines organitzacions es basa, això és discutible, però en qualsevol cas està relativament reconegut, es basa en la capacitat de creixement d'aquestes organitzacions a dins del seu entorn, del seu mercat. Doncs la gestió del coneixement bàsicament serveix per això. Si a més jo tiro endavant aquesta idea de gestió del coneixement, resulta que incorporo allò que diuen de propina, un seguit de beneficis, com per exemple poden ser, ostres, identificació del coneixement tàcit. Per als que no estigueu molt ficats en això, què és el coneixement tàcit? Escolta'm,
aquell que està, que més o menys tenim, està allà dins de l'organització, però que no ha estat identificat, no ha aflorat. I que en qualsevol cas, si aquest coneixement tàcit és un coneixement que és clau per l'organització, doncs escolta'm, hem de tenir en compte. L'altre dia hi ha algú de l'Ajuntament de Barcelona per aquí? No? L'altre dia estàvem parlant amb gent de l'Ajuntament de Barcelona i em deien, ostres, és que un dels problemes que estem tenint, i això està relacionat... mira, aquí no hi és. Està relacionat amb la identificació del coneixement que està en perill de pèrdua. Des de l'Ajuntament de Barcelona em deien, ostres, és que aquí, d'aquí 4 o 5 anys, se'm jubilen persones que són clau a dins de l'organització i quan ells marxin, els que ells saben, què passa? Doncs mira, gestió del coneixement també es dedica a això. Recollir aquest coneixement acumulat de les persones a dins de les organitzacions que pels motius que siguin, en aquest cas per una causa molt simple, jubilació, doncs marxen i, ostres, i què farem quan ells no hi siguin? Qui no s'ha preguntat alguna vegada? Doncs, o qui no s'ha fet alguna vegada aquesta pregunta. Bastantes coses, facilita les noves incorporacions, de propina tenim una possibilitat d'aprenentatge personalitzat, podem parlar d'evitar illes d'informació, el concepte d'illes d'informació és allò que jo sé, però que la gent que està al meu voltant no sap. Si tirem endavant projectes de gestió del coneixement, òbviament aquest coneixement s'identifica, es comparteix, es difon. Més qüestions i intentant respondre de nou al plantejament que feia el Jesús quan vam estar preparant això. Però què hi ha de nou? Doncs moltes més coses hi ha de nou. Mireu, abans jo us descrivia la gestió del coneixement com un model de gestió i diem sí, la gestió del coneixement és un model de gestió i que és perfectament compatible i comparable a altres models de gestió. Jo ja fa alguns anys que em dedico a acompanyar organitzacions, a mi m'agrada parlar en processos de millora de les organitzacions a través de l'aprenentatge de les persones i realment una de les coses que estic veient és que estem passant d'organitzacions on aquests models de gestió, si existeixen, s'apliquen però d'una manera més o menys difosa, cadascun cap al seu cantó, a un model on aquests models de gestió, a una manera de fer on aquests models de gestió s'alinea. I això és brutal, perquè a partir de que nosaltres aconseguim posar en fila, posem apuntant cap a la mateixa direcció models de coneixement i models de gestió, el que acaba succeint és que els resultats són bastant més interessants. Amb la línia del que us estic comentant, resulta, no sé si esteu al tanto, els que més o menys seguiu una mica els blogs i les notícies al respecte, doncs resulta que la nova ISO 9001 ha incorporat, no sé si algú està certificat o... Sí? No? Certificats? Però no? Vale. Ha incorporat doncs, una clàusula específica que recomana obliga a les organitzacions, perquè si no et certifiques, obliga a les organitzacions a disposar d'un model de gestió del coneixement. Doncs mireu si això és important. Clar, què implica això? Home, ens implica que les properes certificacions, les organitzacions, si no tenen incorporat un model de gestió del coneixement, doncs el senyor que ve a posar el segell de la ISO doncs dirà, ho sento, però no compleix això, no funciona. Clar, això té una repercussió brutal i està en la línia del que us estava comentant. És a dir, abans que teníem la ISO per un cantó, altres models que... No, tot això està confluint. I està confluint perquè el concepte model de gestió és un concepte que és únic. El concepte de model de gestió el que implica és prendre una sèrie de decisions per tal d'assolir uns objectius de la manera més eficient possible. Quan parlem de la ISO, quan parlem de la ISO mateix, la ISO es basa en un model de gestió per processos. Aquesta gestió per processos ha d'estar alineada amb altres models de gestió que existeixen a les organitzacions. Més exemples. Estem alineant models de gestió del coneixement i l'aprenentatge amb màrqueting. Màrqueting tradicionalment té una utilitat molt clara a les organitzacions. Alinear-les amb les necessitats dels seus clients. I torno a insistir, aquí on estem parlant de màrqueting i on estem parlant de clients, parlem de ciutadans i la cosa segueix aplicant igualment.
Doncs sí, doncs resulta que la gestió del coneixement i la gestió de l'aprenentatge, perdona, la gestió del coneixement i l'aprenentatge està confluint amb el màrqueting i abans us ho estava comentant. Moltes organitzacions estan fent servir tècniques de gestió del coneixement per conèixer millor els seus clients i fins i tot per obtenir informació que després els hi permeten innovar llançant al mercat nous productes, per dir alguna cosa. Estàvem comentant de models de gestió i dèiem, ostres, hi ha una relació entre la gestió del coneixement i aquesta idea de gestió per processos. Una de les premisses o una dels elements clau del model dels models de gestió del coneixement i l'aprenentatge gira al voltant de l'existència de processos. Doncs és natural que si el model de gestió del coneixement i l'aprenentatge es basa en la definició d'uns processos que garanteixin que fem les coses com les hem de fer, òbviament tot això té relació amb la idea de gestió per processos. Fixeu-vos que tot està convergint cap a un punt central que no és res més que la pròpia organització. Altres elements. Tu estaves comentant els blocs del Nick, del Tom. Últimament està havent-hi a dins del sector, jo diria, anava a dir un gran debat, no sé si és gran o és petit, però certament un debat al voltant de la necessitat d'oferir a la gestió del coneixement una base sòlida, que en anglès diuen, a veure, la traducció seria governança. Doncs escolteu, aquesta governança no és res més que un model de gestió per objectius, on expliquem o on definim uns objectius estratègics per les organitzacions, on aquests objectius estratègics per les organitzacions deriven cap a objectius per les diferents àrees, departaments d'aquestes organitzacions, i aquests objectius de les àrees i els departaments deriven a objectius per les persones que formen part d'aquests departaments i àrees. Aquest model és perfectament aplicable en models de gestió del coneixement i l'aprenentatge perquè, insisteixo, una de les bases de la gestió del coneixement i l'aprenentatge gira al voltant d'aquesta idea de la governança. Si jo senzillament em limito a dir, escolta, tu et toca això, ho farem d'aquesta manera, ens marquem uns objectius, aquí tenim una sèrie d'eines, però després no definim aquests objectius, no definim el que volem assolir, difícilment serem capaços d'arribar a cap lloc. Això és una cosa que la gestió del coneixement i l'aprenentatge té en comú amb el model de direcció per objectius. Tot apunta cap a una mateixa direcció. I des del meu punt de vista aquest és un element que és relativament innovador. Les organitzacions estan prenent consciència de que aquestes eines apuntant cap a direccions diferents no tenen sentit i el que s'està fent és intentar convergir cap a un mateix punt la pròpia organització. Abans us comentava la frase aquesta que m'encanta, diu, el coneixement està a les persones, doncs aquí la teniu. I com que el coneixement està a les persones, doncs resulta que dins d'aquesta idea de què hi ha de nou, home, aquesta segurament pel Jesús i per algú de vosaltres no serà tan nova, però és que a mi jo haig de parlar d'aquesta idea. La idea del learning by doing. Fa molts anys que moltes persones defensem la idea de que l'aprenentatge té sentit en la mesura que està dissenyat per fer a les persones. A lo millor algú de vosaltres ha participat com a participant o com a facilitador o com a professor en diferents cursos i diferents tallers. Quina és la idea del learning by doing? Fem fer coses a la gent, perquè quan la gent fa coses pensa. I per aprendre hem de pensar, i per aprendre hem de fer coses. Aquesta seria una mica la filosofia d'aquest model d'això que rau per aquí sota. Per això, doncs cada cop més els tallers, els cursos, les activitats d'aprenentatge giren al voltant de simulacions. Què més hi ha de nou? Ara estem ja entrant a algunes eines, que serien algunes eines de gestió del coneixement en aquest cas. La idea del learning after. Quina és aquesta idea? Jo recordo quan hem de convèncer amb algú doncs, i perquè s'interessi per aquesta idea de gestió del coneixement, hi ha una pregunta que és molt divertida, dir, escolta, a la teva organització quantes vegades heu tingut que reinventar la roda? No? Doncs escolteu, la idea que hi ha al voltant d'això és cada cop que nosaltres tirem endavant un projecte, encara que no ens n'adonem,
i aquesta seria una mica la idea del coneixement del tàcit, doncs encara que no ens adonem, aprenem coses. I aquestes coses, si no les identifiquem i les compartim, es queden només als cervells, als caps de les persones que han participat en aquest projecte. La idea del learning after gira al voltant de realment treure partit d'aquest aprenentatge, que és un aprenentatge que s'ha produït d'una manera molt... pràcticament no te n'adones, però s'ha produït aquest aprenentatge, i treure'n partit, i sobretot identificar-lo i compartir-lo. Més coses. Knowledge for action, el coneixement per l'acció. Un altre cop, respon a la pregunta de què hi ha de nou. Doncs sí, la gestió del coneixement per si sola no té gaire sentit. La gestió del coneixement s'ha de tirar endavant precisament perquè les persones canviïn la seva manera de fer. Si vosaltres teniu la necessitat de que els vostres equips, les vostres organitzacions canviïn la manera de fer, les persones que les integren canviïn la manera de fer, una bona eina és la gestió del coneixement i l'aprenentatge. Jo us tinc a dir que fa també bastants anys que defenso la idea ja de projecte d'aprenentatge. Jo sóc bastant radical. Quan entro en alguna organització, en alguna empresa, i em diuen, escolta, tu ens faries un curs de... Dic, home, jo un curs te'l puc fer, però digue'm per què vols fer aquest curs. Bueno, perquè volem que les persones facin les coses d'una manera diferent. Aleshores no necessites un curs, necessites un curs i més coses. Em permeto llançar aquest missatge, probablement algú de vosaltres tingui algun tipus de relació doncs amb la formació, potser, amb la gestió en definitiva d'això que estem parlant, i el que m'agradaria traslladar-vos o proposar-vos és la següent idea. Si volem que les persones canviïn i només els hi donem un curs, les probabilitats de que aquest canvi es produeixi són molt baixes. El que tenim realment que fer és identificar quines d'aquestes eines, digueu-li eines de gestió del coneixement, digueu-li eines de gestió de l'aprenentatge, m'és absolutament igual, quines alternatives tenim al nostre abast per, si voleu que el curs sigui, diríem, la columna vertebral d'aquest projecte, no tinc cap inconvenient, algú ha de ser la columna vertebral, però quines eines complementen o poden complementar aquest projecte de canvi de les persones. Fixeu-vos que n'hem revisat algunes. Per exemple, per mi una eina fonamental és aquesta idea de direcció per objectius. Si jo ensenyo a les persones a actuar d'una manera diferent a través d'un taller, a través d'un curs, però després com a cap no els acompanyo en aquest procés de canvi, no els acompanyo en aquest procés d'aplicar, de portar a la pràctica aquestes coses que s'han après, les possibilitats de canvi realment es redueixen. Són molt baixes. Per tant, fixeu-vos que tenim un seguit d'eines, un seguit d'alternatives, que si les alineem, si les posem totes, diríem, apuntant en la mateixa direcció, aquesta idea de millora de les organitzacions a través del coneixement, a través de l'aprenentatge, comença a prendre sentit. Perquè, insisteixo, ara tampoc és moment de treure, perquè estic segur que vosaltres heu participat en xerrades on expliquen això, del que jo us expliqui avui... Mira, demà potser recordeu, no sé, un 25%. D'aquí una setmana recordareu un 5%. I d'aquí un mes, jo no se'n recordeu ni com em dic, ni de res de res. Per què? Perquè realment el que necessitem les persones per incorporar coneixement és aquesta idea de l'acció, aquesta idea d'aplicar-ho a posteriori. Precisament per això fem bastant d'èmfasi en la idea de la gestió del coneixement ens porta el coneixement justament al moment necessari. I això és un element clau. Si jo ara us dono eines de gestió del coneixement i us explico com funcionen, direu, ostres, molt bé, el Joaquim ens explica un fotimer de coses. Però quan realment necessiteu aquesta informació? El dia que vosaltres us plantegeu, doncs no ho sé, de dissenyar un curs, o el dia que vosaltres us plantegeu de tirar endavant una comunitat de pràctiques, o el dia que vosaltres us plantegeu la possibilitat de tirar endavant, de fer servir alguna d'aquestes eines, és aquell el moment on realment accedir amb aquest coneixement és clau per vosaltres. Accediu al coneixement, ho porteu a la pràctica i d'alguna manera entreu en aquesta dinàmica de dir coneixement per l'acció. Sí, això és molt fàcil de veure, jo què sé, és típic, no? Curs d'Excel, ostres, m'apunto en un curs d'Excel, però ara fa servir Excel? No, però l'any que ve quan el faig servir, doncs ja vas a saber on està allò que vas aprendre d'Excel o el que vas aprendre del que sigui. Un altre
de les coses que no és nou, 96, però que sí que penso que està impactant a dins de d'aquest entorn que estava comentant, és aquesta idea del lifelong learning, a l'aprenentatge al llarg de tota la vida. Això forma part d'aquestes noves dinàmiques. Escolta'm, els que estem aquí ja som una mica granadets, alguns, i estem aprenent. I ens agrada aprendre, i ens agrada que ens expliquin coses noves. Fins fa algun temps, doncs resulta que no, aprendre a la universitat, i després ja, ui, no m'atabalis que, no. Les persones cada cop més compartim aquesta idea de que, escolta'm, si no aprenem una cosa nova cada dia, la cosa no funciona. I aquí tenim, a veure, algun d'aquests esquemes que estan plantejats des de fa temps. Més coses noves. Els catalitzadors. Us estareu preguntant, tot això que m'expliques està molt bé, però com carai funciona? Quins són els elements clau? Doncs mira, els elements clau són els següents. Per una banda, persones, funcions i responsabilitats. Jo no puc implantar cap projecte de gestió del coneixement i l'aprenentatge si no deixo molt clar a les persones quines són les seves noves funcions i responsabilitats. Què implica això? Implica aquí la participació de recursos humans, implica aquí una modificació de l'organigrama, implica aquí una modificació de la descripció del lloc de treball. Però, cuidado, no només una modificació, perquè clar, si jo modifico després, segueixo fent-lo d'abans, la cosa no funciona. Què més? Els processos. Fixeu-vos que aquestes són les... Abans en parlàvem de tres potes, ara en parlem de quatre. Els processos. A mi m'agrada escriure els processos del que fem i com ho fem. Aquests processos descriuen com operem a dins de l'organització. Important. Necessito processos que expliquin què faig amb el coneixement, com el recullo, com el poso en comú, etc. etc. La tecnologia, ja m'ha explicat. Tecnologia de suport. Al tanto, la tecnologia no és clau. Primer dissenyo tot l'altre i després miro la tecnologia que hi ha disponible. No és la tecnologia marca què és el que tinc que fer. Tot el contrari. La tecnologia no és res més que un suport. I per acabar, la quarta de les potes és aquesta idea de la governança. Allò que estàvem comentant abans, que encaixa també amb aquest model de direcció per objectius. La governança, d'alguna forma, recull aquesta idea d'expectatives de l'organització. Expectatives, escolta, què espera l'organització respecte de la gestió del coneixement. La governança implica també aquesta idea d'oferir suports i recursos per a la persona. Perquè si ara us dic, escolta, tireu endavant un model de gestió del coneixement a les vostres organitzacions, diré, vale, i amb què? Què poses a la meva disposició perquè això funcioni? Poses diners? Poses tecnologia? Poses coneixement? Poses experiència? Muntem un equip? No el muntem? Aquesta és la idea de suport i recursos. Un dels elements claus gira al voltant també de la idea aquesta dels indicadors. Si no existeixen indicadors no podem mesurar, si no podem mesurar no sabem en quin grau hem estat capaços d'assolir aquests objectius que ens marcàvem. Un altre dels aspectes importants, escolta, i si això funciona, jo què guanyo? Algú estarà pensant, home, guanyes doncs que tens més coneixement, que gaudeixes més de la feina, sí, però escolti, i què més? La governança implica també el definir un model, si voleu, d'incentius o d'elements motivadors perquè les persones s'incorporin. Implantar un model de gestió del coneixement a les organitzacions implica un canvi. I els canvis costen, perquè tots ens és més fàcil fer el que sempre hem fet. I quan ve algú i ens diu, ostres, ara tindràs que en lloc de fer això d'aquesta manera i d'aquesta altra, a més ho faràs, però a més apuntaràs aquí, donaràs d'alta no sé què, i escolti, no m'atabali. Ja m'està bé com ho feia. Per què? Això el que implica, i aquest és un element que jo penso que és important, cada cop que es tiren endavant models d'implantació de gestió del coneixement a l'aprenentatge, no ha de venir un consultor de fora a dir el que hem de fer. No ha de ser la direcció que digui el que s'ha de fer. Hem d'involucrar les persones que han de portar endavant, que es veuran, si em permeteu, afectades per aquests canvis. El que hem de fer és fer-les participar perquè d'alguna manera ells prenguin i formin part també de la decisió de com han de ser aquests canvis, quins han de ser, amb quina línia, amb quin calendari. Això no és bé algú de fora i ens diu el que hem de fer. Aquest algú de fora el que pot és ajudar, acompanyar, ajudar a definir els plans, ajudar a
diríem, a implantar això, però sense el paper de les persones, sense la participació de les persones, això acaba en paper mullat i acaba no funcionant. I òbviament la responsabilitat de la persona. És a dir, si la persona no assumeix el compromís de tirar això endavant, i aquí absolutament important, no hi ha compromís si no hi ha convenciment de que això és millor per mi. Insisteixo, millor pot ser des d'un punt de vista d'incentiu, diríem tangible, però millor també des d'un punt de vista de dir treballaré millor, treballaré més tranquil, el coneixement que jo identifico el compartirem i per tant les persones que estan al meu voltant podran treballar millor, seran més felices i no és broma el que dic. Vale? Bé, com a suport a aquestes preguntes que ja segur que heu vist 50.000 vegades. Saben fer-ho, volen fer-ho, poden fer-ho. Qualsevol projecte que tingui endavant canvis ha de trobar resposta amb aquestes preguntes. Com ho fem tot això? Perquè insisteixo, aquí la gran pregunta és, vale, tot això que expliques està molt bé, jo m'ho crec, heu pres notes i heu pres 4 punts, però la pregunta és com ho fem. Mireu, no es pot fer de cap altra manera que alineant aquestes decisions a través del marc estratègic, direu, ostres, això del marc estratègic què és? Segur que heu sentit a parlar, per exemple, de les missions de les organitzacions, de les visions de les organitzacions, de les polítiques. Són paraules que a vegades resulten potser buides, en segons quin tipus d'organitzacions, però són paraules i conceptes que correctament aplicats i sobretot correctament comunicats i el que és més important, correctament compartits, funcionen. Abans deia, ostres, és que coses noves que estan passant, direcció per valors, tot això forma part d'aquesta idea. Per tant, ha d'haver-hi un alineament d'aquest marc estratègic amb aquesta definició, dèiem, de la fita dels grans objectius estratègics. Tot això ha d'estar perfectament definit i a partir d'aquí el que sí que és relativament fàcil és començar a treballar amb aquestes eines operatives, algunes les hem mencionat, amb aquestes eines operatives per realment tirar endavant un pla o bé d'implantació, si el model de gestió del coneixement no existeix a l'organització, o senzillament un pla de millora de la pròpia gestió del coneixement i de l'aprenentatge dins de les organitzacions. Senyors, senyores, preguntes, qüestions, debat, què us interessa conèixer, què no us ha quedat clar? És bastant possible que no us hagin quedat bastantes coses perquè en 3/4 d'hora és com una mica complicat tirar endavant això, però qui trenca el gel fent la primera pregunta? Va.